Torna a editar. Seguiment de la compleció. És a dir, jo vull saber si l'alumne ha completat o no les tasques, li posa que sí. I d'aquesta manera jo puc tenir un informe de com l'alumne ha anat completant les diferents tasques que jo li he posat. Guardem. Edita paràmetres. Grups. Aquí és imposar el mode de grups. Ja veurem què és el grups quan matriculem, però aquí el que podem fer és o bé fer un curs internivell, és a dir, un curs que serveix per a, imagina't que és d'anglès, doncs per a segon, tercer, quart, cinquè, sisè, i el que aniré fent serà agrupant per nivell, per exemple. O imagineu que tenim en una mateixa aula diferents grups d'alumnes que m'interessa que facin diferents tasques, cada grup que faci una tasca diferent. Aleshores hauré de muntar grups perquè només una part de l'alumnat faci una tasca corresponent. És a dir, és com muntar equips o grups o parelles. Aleshores aquí li posarem, en principi, si anem a utilitzar aquesta tasca, grups visibles. Si posem que no, tot l'alumne matriculat veurà totes les activitats. No podem discriminar que un alumne vegi una activitat i un altre alumne vegi una altra. Imposa mode de grup? No. Això ja ho veurem en cada activitat. I agrupament per defecte? Cap. Això és el més simple i que ens dona molta funcionalitat. Si ens posem per aquí, això jo crec que ja és per a un nivell més elevat, que ja controlem tot el que és un bus d'aules, els agrupaments, les edicions, etc. Guardar.